mai m'hagués imaginat, no, que després de 500 plens em trobés en aquesta situació d'un ple telemàtic, on està acostumat més al frec a frec i al contacte directe, i no m'imaginava un moment com aquest sense una copa de cava a la mà. Però què hi farem? La situació és aquesta i hi anem tirant. Primer, aviso, em trobo com aquell futbolista que ja fa el comiat del futbol, de l'equip, i allò diu allò de que siento los colores, dejo muchos amigos, comença a plorar i les cronistes aplaudeixen. Intentaré aguantar el que pugui. Si arriba el moment, sentint-lo molt, suposo que ho entendreu. Per això, però si me passa, anem a lo fonamental. Que sí, que han estat 34 anys aquí a Tiana, que he comptat amb el suport de molta gent, polítics, polítiques, companys i companyes, veïns i veïnes, que m'he trobat força a gust i que he intentat prestar els meus serveis el millor que he sabut. Sempre amb el principi de que el moderador no pot exhibir-se, que els protagonistes sou els polítics i que l'àrbitre millor que no se'n parli. Normalment, voluntat municipal s'identifica amb voluntat de l'equip de govern. He procurat aplicar els meus coneixements a fer possibles els projectes municipals amb respecte a la llei, però sense ser esclau d'ella, col·laborant a trobar aquella sortida que dins del marc legal millor s'adapti a l'interès públic municipal i sempre amb el respecte als drets de control i d'iniciativa de l'oposició. No sé si sempre ho he aconseguit, però us ben asseguro que aquesta ha estat la meva voluntat. Dit això, us dic records que m'emporto de Tiana, que en definitiva crec que és important. Primer començaré amb veïns. Com oblidar el Ricardo, el Paco Soto, altres assidus al ple, o les intervencions de la Valentina. Com oblidar-me de personatges com el Ponce i les seves ranxeres, el Ciprià de Canquela, el Muñoz de la Boraneta i tant d'altres. Els monjos de la Cartoixa, les litografies, el Codony, el Pérez que plantava l'arbre de Nadal i l'Antoni Linyan que guarnia el balcó, el Pere Loscos i la Fe, l'Hostalet, el Bar del Llaudet, Parxet, l'Avi Mingo i el Paco del Casal. Podria seguir, però semblaria el Cisa, allò de passeu, passeu, en qualsevol nit pot sortir el sol. Un petit record per l'Antonio Pina, primer regidor d'Esquerra d'ençà de la democràcia, però no com a polític, sinó com a ciutadà i com a jardiner, quan venia al meu despatx i m'arreglava sempre les plantes dels testos. També he portat un record de gent que ha tingut una més significació social, però també per a mi tan important com els altres que he dit. Vull fer referència a la Montserrat Carrió, en tant que recordo que vam anar a veure a Juan Antonio Samarán per al tema de la llegada a l'Anglada. Ella li deia Juan Antonio, no deia cap nom. I allargat a la Montserrat Carrió, vull recordar el seu fill Carles la famosa nit de la Festa Major del 90, quan la famosa cursa d'Austràlia, que no va guanyar, però recordo que és de les nits més maques que podem recordar de Tiana i que ja va quedar per a tota la història. També vull recordar el baró d'Esconellà, que el vaig conèixer allà, i el pobret ja no podia sortir del cotxe, estava aquí al passar de la vila, però l'havia de testimoniar, el que vaig demanar a la meva mare és saludar-lo, perquè la meva mare i ell es coneixien, la meva mare com a oficial de notaria i ell com a membre del Consell d'Administració de la Caja d'Ahorros i Monte de Piedad de Barcelona, en aquell moment la Caixa dels Marquesos. Havíem firmat escritures junts i llavors vaig complir, crec que és un altre personatge també històric. I llavors dels polítics, em toca parlar de vosaltres, dels polítics. Intentaré no fer un sucedani de cuéntame, però sí que hauré de parlar una miqueta de les diferents legislatures que he conegut. Vaig arribar aquí, estava acabant, era el gener del 87, s'estava acabant la legislatura 83-87. He de fer menció de Ferran Almeida, que va ser la persona que em va dir que se jubilava el secretari que hi havia aquí, i també recordar el doctor Marinero, que insistentment trucava a l'Ajuntament de Sant Fos per a veure si m'acabava de convèncer de venir aquí. Era un consistori que presidia Josep Maria Escudé i recordo noms com, avui ja desapareguts lògicament, com en Jaume Soler, Riera Ona, el Quique Rando, Carles Casanovas amb les seves recitant per aquí poesia sempre per l'Ajuntament, el Paquito Riera o el Francesc Blasco. Tots ells eren de la primera... Estàvem parlant de regidors dels primers ajuntaments democràtics que eren molt conscients de la molta feina que faltava fer als pobles. Aquell consistori de la Tiana dels 4.000 habitants, la Tiana Profunda, va reiterar Convergència en aquella època, quan lleva les eleccions a majoria absoluta sense baixar l'autocar, però sempre amb el control del Pere Esteve. Havien reunions de l'equip de govern que havien picat baralles i havia com un regidor sortia, no havia ni mòbils ni WhatsApp, i anava a trucar Pere Esteve perquè és el que havia de controlar una miqueta això. D'Escudé, què puc dir? Escudé, la intuïció del pagès, que recordeu aquella època que no ens deixaven entrar a l'àrea metropolitana, no teníem diners de l'àrea,
però Escudé què va fer? Doncs va trucar directament a Roca Junyent davant meu i van venir uns dinerets que van servir pel casal dels avis. I recordo també amb ell tota la problemàtica que vam tenir de la compra de l'escola Claver, que em va obligar a anar-me a Madrid directament perquè executava una hipoteca al banc de crèdit de la construcció, que recordar. I jo ja solet per allà, per la plaça Castilla, els juzgados, intentant negociar que no s'executés la hipoteca, perquè si no s'anava a no risc tota l'actuació. Un record per l'Escudé allà on sigui. I després d'Escudé doncs va venir l'any 95, llavors ja va venir Ferran Vallespinós, Ferran Montcadent com jo, i a nivell polític allà on hi hagi, va ser alcalde en un moment, un tripartit, en aquell moment li deia Olivera, però el tripartit encara no havia vingut, i va entrar en un moment que ja Tiana havia passat a 5.000 habitants, de 11 a 13 regidors, i va entrar, va haver un salt qualitatiu en aquell moment postolímpic, ple d'il·lusions, i vam aconseguir tornar a la MB sense perdre una miqueta doncs, l'esprit maresmenc. Amb el Ferran vam fer tot el tema de la recollida selectiva d'escombraries, vam saber dir ja medi ambient en lloc de mig ambient, que és el que dèiem en aquell moment, i va fer doncs, alguns equipaments d'importància com la piscina, el pavelló o la biblioteca. Un record per al Ferran, 20 anys amb ell, 8 d'oposició i 4 i 12 d'alcaldia, i record del seu equip, no? Emili Acet, José, Doñate, Pedro Sánchez, i d'esquerra Miguel Navarro i d'estimada Maria Delgado Araira. Un record també pel Manuel Gonzalo, un gran senyor que sempre va tenir amb mi un tracte exquisit. Després dels 12 anys d'alcaldia del Ferran, ve Emili Muñoz, fruit del pacte Gent i Convergència, que encapçalava Enric Nolis. Gestió de l'Emili, què va passar? Crisi del 2008. Malgrat tot, vam poder tirar amb el zapaterazo, vam poder fer el centre cívic, deixar gestida la compra de Can Riera i també es va poder fer realitat l'escola Lola Clara. A falta de recursos econòmics, ell i jo cada any anàvem a la Diputació, a la Caixa de Cooperació, a firmar préstecs per finançar aquelles inversions que la banca privada no ens volia donar. Dels plens d'aquella legislatura d'Emili, recordo el fet que els plens jo tenia a la dreta el Ferran i a l'esquerra l'Emili, la qual cosa no era fàcil, era com anar a dinar amb la dona i amb l'ex i totes dues parlant-se, no precisament dient-se coses boniques. Emili, una forta abraçada, un gran professor, i una altra també per Enric Nolis, pare del Tastiana, que espero que continuem felicitant-nos en els dies dels nostres sants. Ferran i Emili deixen la política activa municipal i tenim la primera alcaldessa de Tiana, l'Esther Pujol, durant 8 anys. Amb ella es va haver de fer front a la crisi de les finances municipals, malgrat tot es va poder tirar endavant, mantenir el servei sense acomiadar gent. També vam fer concloure el procediment iniciat per als serveis de doble curva, o marrada, com deia Ferran Almeida, i es va executar l'obra. També es va fer Tierra Negra. La segona legislatura de l'Estat ja va ser de consolidació de la situació econòmica i es van fer petites actuacions, a més del carrer Mates. La segona meitat d'aquesta segona legislatura va venir marcada pel procés independentista i el govern municipal va quedar en minoria. Malgrat això, i amb el suport puntual d'altres grups municipals, es va poder tirar endavant la promoció d'habitatges de Vessars 2 o el conveni de l'Institut. Des d'aquí una forta abraçada a l'Ester, esperant tinguem ocasió de tornar a prendre més pomades menorquines a Mercadal i a tota la gent de la seva legislatura. Les dues Núries, la de Nissaga Blasco Cervera i la meva exalumna Núria García, l'exquisit i educat José Navarro, l'incombustible Doñate, el Gemi, Olga Rue, Joan Canyada, Ricard Fabra i el Trapella de l'Ale Rosa, amb el qual i amb la connivencia de la Marta Guàrdia alguna malifeta havien fet o dit durant els plens. També eren l'Isaac i la Cristina, però com també són ara, seré prudent en el meu comentari. Això no impedeix fer una referència a l'Isaac pels molts anys que fa que els coneixem. Alguna cosa vam arribar a fer en el seu moment per fer realitat la ràdio municipal. He seguit el teu desenvolupament professional, Isaac, i t'he felicitat content i sincerament quan has assolit alguna fita important. Et desitjo molts èxits professionals i amb la relació regidor-secretari el fet que durant els darrers 6 anys hagis estat a l'oposició no ha fet fàcil en alguns moments puntuals de la nostra relació, però crec que la comprensió recíproca de que hem actuat d'acord amb el paper que es tocava en cada moment és evident. No voldria fer referències a aquesta legislatura marcada de moment per calamitats, la temporal glòria o la pandèmia del virus. Encara queden 2 anys, una mica més. Estic ben convençut que el millor està per arribar
per al bé del poble de Tiana. Us demano un agraïment i dos pregs. Un agraeixo, el primer agraïment, agraïr-vos la col·laboració rebuda durant aquests quasi dos anys i us prego dues cosetes. Primer, que mantingueu fins al final aquest esperit de respecte als funcionaris i treballadors públics a fi que puguin continuar treballant amb la deguda neutralitat que la llei de ciutadania ens demana. L'altre prec és que, com ara poden sortir coses antigues de temes d'anys anteriors, que a l'hora de valorar-los, penseu els criteris que hi havia abans i els que sou ara. És a dir, que el passat no el jutgeu amb prejudicis del present. Marta, com a darrera alcaldessa meva, ja estaràs present sempre a la meva petita història personal. L'únic que sento és que t'ha tocat ja un secretari en hores baixes. Ha sigut un Messi i els últims moments, ho sento. He intentat fer-ho el millor possible. He deixat pel final el meu record i gratitud a tots els companys i companyes, a tots. He vist aquests dies, algú heu vist el despatx com el tinc, que van omplir d'atencions i obsequis, fins i tot una sincera emoció en molts de vosaltres. Queda pendent celebrar el comiat. Espero que el comiat, si tot va bé, a veure si d'aquí dos mesos podem fer-ho. Companys, companyes, entendreu que amb alguns o algunes he treballat més temps i més colze a colze i, per tant, els dedicaré una petita referència individual. Com suposo que ara l'emoció ja em farà una mala jugada, ho tinc escrit i, si no puc seguir, alguna suplent tindré per aquí. A veure, es diu que el més semblant a un poble és un altre poble, és cert. Però sense tenir en compte determinades singularitats dels treballadors que ara citaré, no es pot entendre el que ha passat en aquests darrers 30 anys. El savoir-faire i la capacitat de treball de l'Ana París, el mètode de la constància de l'Àngel Ros i la fidelitat a prova de bomba d'ambes. Després torno amb elles. El tarannà tianenc de la Montse Forqueta Rafael Bort. El Tòfoli pot escriure la història de Tiana si vol, però l'autèntica, la de debò, només la saben la Montse i el Rafa. Tot i que en major ja és una prèvia avançat. Antoni de la Viuda, el maestro, doctor en moltes disciplines, entre elles la pressupostària. Mite Díaz, donant sempre l'equilibri emocional que de tant en tant a mi em faltava. Dani Ferrés, no li demaneu informes massa complerts, però sí idees brillants i de tant en tant genials. Algunes de les actuacions portades a terme, i no de les menors, no es poden entendre sense la intervenció brillant del Dani. Manu Casas, format en l'Escola de Barcelona, Italiana de Barcelona, renacentista, com a primer enginyer municipal de Tiana, feia una mica de tot. Brillant agenda. Vull aprofitar aquest moment per reconèixer públicament a l'Àngels el meu agraïment per haver acceptat en el llunyà 2014 i en un moment molt delicat per l'Ajuntament que hagués acceptat la demanda que li vaig fer des de la mateixa Direcció General d'Administració Local de la Generalitat per acceptar portar a terme la intervenció municipal. Em va demanar el meu suport, que vaig procurar donar-li, encara que aviat va esdevenir necessari. Àngels, sé que des de la llei d'estabilitat financera i de la llei de control intern de la intervenció municipal s'ha posat molt difícil la vostra tasca. Ha sigut la sort que darrerament ha caigut del cel un àngel de la guarda en forma de tresorer, però també t'haig de dir que gaudir de la vida i vigilar la salut és molt important. Per això entendria que diguessis prou, però jo t'encoratjo que segueixis la intervenció. Sé que continuaràs comptant amb el suport dels polítics i la col·laboració dels tècnics i dels companys, un petó ben fort. Ja acabo. Ara, l'Anna París. Un regidor ens va dir que el secretari sense l'Anna era res. Però va fer servir una paraula més escatològica, però no la dic. Tenia raó, Anna, ja t'ho he dit privat tot. No cal que diguis res més. Però sí vull recordar el meu amic Jaume Sánchez París, que forma part de l'escaglany de Tiana. Jaume, et demano perdó perquè una mica més hi neixes a la Casa de la Vila. Per culpa meva. Estava amb la teva mare acabant uns expedients i tu ja volies sortir. Ho sento, però a la tarda et vaig compensar portant-te la crítica al teu primer carnet de soci de l'Espanyol. Jaume, quedem per al mes de maig a Cornellà per celebrar la sense primera. I ja està. S'acaba el meu pas per Tiana. Moltes gràcies a tots i a totes. Sou molt bona gent. Moltes gràcies, Tiana, i fins a sempre. Gràcies.